VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Estem treballant el que ens comuniquen des de la coordinació, que tot el futbol base està treballant el mateix, des dels benjamins, que hi ha en Francesc Moñino, fins el que és els juvenils, que està en Lluís. I bueno, la idea és formar els nanos perquè puguin seguir com un procés des de ben petits fins al juvenil del primer equip, perquè entenguin la idea de joc que porta el club i la metodologia de treball que hi ha aquí, no? En el futur, aviam si és possible que algun nano del planter pugui arribar a jugar al primer equip. És un joc col·lectiu on ens agrada molt tenir la pilota, en tot moment mirem de jugar, mai de llançar pilotes en dalt sense opcions a jugar-la, no? Que és un tipus de joc on te requereix molta personalitat, no? Per ser atrevit a l'hora de jugar en situacions del camp que molta gent no s'arrisca, no? Sí, la veritat és que sí, vaig portar nanos a futbol 11 d'aquesta edat i patia moltíssim, les dimensions del camp eren enormes i més en un camp com el de Vilatenim, que és molt gran. Hi havia jugadors que potser s'estaven mig partit sense tocar la pilota pel tema del físic, que et trobes molts nanos de segon any i en aquestes edats un any es nota moltíssim, i potser en tot un partit tocaven 3 pilotes i no entraven en joc, no? I l'important és que ells es trobin en situacions de joc, moltes vegades, com més vegades millor pel seu aprenentatge, i bueno, jo crec que sí, que és una idea acertada. Que corri el pilot, va. Ve, Arnau, juga, tranquil. Ve, vamos, Vic. Vamos, cambio, va, Mateo, va. Va, Iván, a robar. Vamos, Mateo, va, juga. Vamos, va, seguim jugant. Sense parar i anem sortint a fora. Va, Mateo, va. Arnau. Bé, Arnau, segueix, tranquil, bé, Ranyer. Bé, Marc. Va, seguim. Molt ràpid. Estic molt i molt satisfet del grup, és un grup que ja porta bastant anys junt i els nanos tots són unes bellíssimes persones i és molt fàcil treballar amb un grup que té moltes ganes d'aprendre. I la veritat és, jo el meu segon any amb ells i no esperava que responguessin d'aquesta manera. Una part que el treball que es ve fet ja d'altres anys, ja et dic, per la mateixa idea de joc, de club, és que ens resulta molt fàcil a tots els entrenadors. Per exemple, a vegades quan falta algun entrenador i has d'anar a algun altre equip a ajudar o així, el llenguatge és el mateix, les idees són les mateixes, els conceptes tàctics són els mateixos, vull dir que resulta fàcil treballar amb nanos així, no? Avui una tècnica de conducció important perquè els nanos vagin adaptant i vagin agafant els hàbits de tenir el cap aixecat, de tenir la pilota controlada i així poder fer una posterior acció, ja sigui de passe, ja sigui de dribbling, ja sigui d'accions de futbol. Ells ja porten molt de temps, venen tots de la fundació i la veritat que els nanos tenen un bon nivell. L'únic que passa que cada vegada tenen que fer-ho amb més velocitat, cada vegada tenen que fer més precisió i això és qüestió d'entrenar i d'anar-ho practicant. El fet del canvi de futbol 7 a futbol 11 per edat d'infantil jo crec que ja és correcte, però per edat de la vi era un canvi bastant fort i està molt bé que l'hagin canviat i que ara mateix sigui futbol 7 encara els alevins participen molt més, tenen molt més protagonisme i en ells els nanos tenen que estar en contacte amb la pilota. En canvi, futbol 11, els alevins hi havia jugadors que no tocaven o nanos que no tocaven la pilota més que una o dues vegades o 3 en tot el partit. Llavors està molt bé, crec que s'ha encertat. De mitja fora aneu.
Quita, quita, quita. Segueix blaus! Segueix amb blaus! Segueix amb blaus! Segueix amb blaus, Ep! Segueix amb blaus! Molt bé, segueix amb blaus! Cuidado, no te olvides. Gràcies. Bé. Verds! Vinga, verds! Tant el Lluís com en Francesc, que porta la filosofia en els petitets, en el que és la fundació, com el Lluís en el futbol base de la Unió, doncs, bueno, ho tenen molt ben estructurat i anem intentant, dintre de les nostres possibilitats, portar-ho, com ells ho diuen, dintre també de la nostra manera de portar-ho. Cada entrenador té una manera diferent, amb exercicis similars, però de diferent manera. Jo crec que està molt bé perquè així se van adaptant tots molt bé. Sempre canvia, sempre hi ha canvis. Els models van canviant, s'intenta adaptar també, la societat canvia. Ara doncs, bueno, no és el mateix que fa uns anys, els nanos tenen altres inquietuds. Abans era molt més el joc al carrer, ara pràcticament al carrer fan poca cosa i l'únic que juguen o que quan juguen a futbol ho fan quan venen aquí. I ara també tenen ja les motos, encara no els alevins, però ja que poc els hi queda, i si no tenen motos tenen la Play o tenen qualsevol joc o l'ordinador. Llavors les inquietuds aquestes nosaltres tenim que adaptar-nos també i mirar que els nanos tinguin la motivació de poder jugar a futbol o bàsquet o natació o el que sigui. Estem treballant el que és les funcions bàsiques dels nens perquè aprenguin el que és córrer, aprenguin els controls orientats, una miqueta tot el que és la base del futbol. No compliquem gaire els exercicis, però tot el que és la base posar en els partits, el que és amb joc col·lectiu, no individualitats ni joc estàtic, tot en moviment, el que és el futbol, però la base. És més fàcil, juguem futbol 7, som 10 nanos per equip i vulguis o no, a l'hora de treballar també pots estar més a sobre de cada nano, no tens tanta diversitat, els problemes més o menys tots van per allà mateix i pots concretar més els exercicis amb temes més concrets, de controls orientats, sigui la manera de córrer, el que toqui treballar en aquell moment. Per als nanos és molt millor, perquè clar, abans futbol 11 amb aquests nanos moltes vegades veies partits que hi havia equips que no passaven de mig camp. És a dir, ara vulguis o no, hi ha diferència igual, però hi ha molta més igualtat amb els equips. Som 7 contra 7 i veus més futbol. Ara! Ara! Ho veieu? Iván y Marc, ¿qué? Presiónale duro. Marc. Taca, las manos no juegan al fútbol. Surt d'aquí, treu-la d'aquí. Taca, toques, pilota blau. Pilota blau. Tenies sortida fàcil. Va, Marc. Va, tu, toca i Marc. Bueno, la disciplina costa bastant, és a dir, tenir-los controlats costa, però bueno, són nanos que, com que els agrada jugar a futbol i així, ja ho van agafant tot, més o menys. La veritat que el que és l'evolució a l'hora del joc, moltíssim, és molt gran, és a dir, han millorat però moltíssim. És a dir, els resultats no, perquè no acompanyen, però és normal, però a l'hora del joc, una barbaritat. No, és que des de sempre, no és ara perquè estic aquí, és la manera que m'ha agradat sempre jugar a futbol des de quan jo jugava i ara entrenant si ho puc ensenyar encara millor que millor.